Semblava que la malaltia de la sarna s'havia dormit, però els metges alerten que cada dia n'atenen més casos. Enguany se n'han detectat a les illes 16 brots, amb un total de 96 afectats. Però els metges pensen que els casos podrien ser molts més. Todos los días vemos sarna, tanto en la sanidad pública como privada, y cuando tú ves a alguien con sarna, no solamente es esa persona, sino que muchas veces está todo su grupo familiar afecto. Y es importante que la gente sepa que tú puedes tener sarna, aunque no tengas picor. Por lo tanto, si un familiar, si alguien en casa es diagnosticado de sarna, todos tienen que hacer el tratamiento, aunque no tengan lesiones en la piel y aunque no tengan picor. Provoca picor a la pell per mor de la picada de paràsits i es passa per contacte estret de pell en pell. No és una malaltia greu i té cura. Les farmàcies, de fet, confirmen que han augmentat la venda de productes per tractar la malaltia durant el darrer mig any.